Hola, sóc l'Amparo Moreno i vull felicitar el Consell Consultiu de Pacients de Catalunya per la bona feina i pel suport a tots els pacients de tota Catalunya. Així doncs, enhorabona i us animo a continuar... Hola, sóc en Joan Pera i felicito el Consell Consultiu de Pacients de Catalunya per aquesta gran feina que fa en favor de tots els catalans. És molt important pel nostre futur com a ciutadans de Catalunya. Res, simplement felicitar el Consell Consultiu de Pacients de Catalunya per la vostra feina, els 2 anys de molt bona feina, i convidar-vos a seguir treballant igual i tenir tot el recolzament de meu, dels meus companys aquí a l'Espanyol. Desitjar-vos molta sort d'ara endavant. Hola, sóc el Víctor Álvarez i vull felicitar el Consell Consultiu de Pacients de Catalunya. Hola, soy Víctor Sánchez y quiero felicitar al Consell Consultiu de Pacients de Catalunya por estos 2 años de buen trabajo. Hola, soy Pablo Montañés y voy a felicitar al Consell Consultiu de Pacients de Catalunya por la organización de la segunda jornada de Compartir per Avançar. Hola, soy Lita Claver-Lamaña y quiero felicitar al Consell Consultiu de toda Catalunya por su labor en favor de todos los enfermos. Desde aquí tenéis mi apoyo y sobre todo os mando muchísima fuerza para que sigáis trabajando en esta labor tan hermosa. Patunés a tothom. Soc l'Antoni Miquel, cantant del Sirex. I us vull felicitar a tots els pacients i associacions que avui participeu a la segona jornada del Consell Consultiu de Pacients de Catalunya. Gràcies per treballar pels pacients de casa nostra i us animo a seguir endavant. I sobretot, us vull felicitar per la tasca que feu. No sabeu com us ho tenim que agrair. I vull que any rere any encara us supereu. Moltes felicitats. Soc Montserrat Carulla. Felicitats a tots els pacients i associacions que esteu avui participant de la segona jornada del Consell Consultiu de Pacients de Catalunya. Gràcies per treballar pels pacients de Catalunya. Us animo a continuar endavant. De nou, moltes gràcies. Benvolguts amics del Consell Consultiu de Pacients. Com vosaltres, els cors de l'Orfeó Català reuneixen a moltes persones per treballar junts i de manera voluntària amb un objectiu comú. En el nostre cas, aquest objectiu és fer més felices les persones que ens envolten a través de la música i el cant. Com vosaltres, mirem de millorar dia a dia i assolir nous reptes plegats. Us volem animar a continuar amb la vostra tasca, perquè té un valor immens tot allò que construïm ajudant-nos els uns als altres, sumant esforços, experiència i voluntats. Moltes felicitats per la feina que heu fet i per la que fareu. Bona, soc Tom Hagan i és un gran plaer felicitar el Consell Consultiu dels Pacients per la gran feina que estan fent. Endavant. Vull felicitar el Consell Consultiu de Pacients de Catalunya per aquesta gran festa que heu organitzat i per la feina que feu conjuntament i que per molts anys sigui així. Salut! Hola a tothom i a tothom! Els Pallapupes volem fer avui una dedicatòria al Consell Consultiu de Pacients! I els hi volem dir que fan molt bona feina i que endavant! Servei Consultiu dels Pacients, Olis!